Amb el juliol arriben a Vilablareix, els dijous a la Fresca Solidaris a Can Gruar. El primer dijous, 2 de juliol, l'Esplai Kamono va obrir la programació celebrant una divertidíssima festa holi on hi van participar molts joves i pares del poble. El 9 de juliol es farà una nit de cinema infantil a la Fresca que es projectarà en versió original en anglès i serà subtitulada. El 16 de juliol serà el torn del Festival d'Arts Escèniques L'Emergent amb espectacles de música, teatre i humor a la plaça del Perelló, una cita ineludible de les nits d'estiu a Vilablareix que, com sempre, se celebrarà a la plaça del Perelló. El 23 de juliol tornen els espectacles gratuïts a Can Gruar amb el concert que oferirà Joan Rovira, que presentarà Peix sense espina. I finalment, el 30 de juliol, l'Ateneu de la Dona tancarà els dijous a la Fresca amb l'obra tancat per reformes. Recordeu que els espectacles a Can Gruar són gratuïts, però que tots són solidaris. A cada dijous a la Fresca hi trobareu una caixa on hi podreu deixar aliments bàsics que es destinaran a vestir les famílies més necessitades del poble a través dels serveis socials municipals.